A principis de 2015 es reprendran les obres del nou edifici de l'Hospital del Mar, aturades des de fa 5 anys per falta de finançament. Les noves instal·lacions estaran dotades de la darrera tecnologia mèdica i tindran una superfície de 15.000 metres quadrats. A les 4 plantes que tindrà el nou edifici s'hi ubicaran els serveis d'urgències, un hospital de dia i el nou servei de radioteràpia que fins ara estava ubicat a l'Hospital de l'Esperança. Es preveu que en menys de 2 anys aquest equipament pugui entrar en funcionament. Això, a banda de posar fi a situacions que tant pels malalts com pels professionals són ambientalment indignes, com és el cas de les urgències, dic ambientalment perquè des del punt de vista assistencial la qualitat és bona, això, deia, permetrà que l'Hospital del Mar no quedi estancat. Desencallar les obres ha estat possible gràcies a dos convenis que han signat l'Ajuntament i la Generalitat, les dues institucions que formen el Consorci Parc Salut Mar. L'Ajuntament aportarà 30 milions en els propers 3 anys per enllestir les obres i la Generalitat 42 més. Un segon conveni preveu un calendari per eixugar el deute històric que la Generalitat té amb l'hospital i que ascendeix a 66 milions. Tant l'alcalde Xavier Trias com el president Mas han destacat que aquest és un exemple de col·laboració entre administracions. Quan la Generalitat té una situació complexa i que jo crec que és una situació inadmissible la que ens passa en aquest hospital, de tenir pues, un edifici mig penjat i amb una situació complicada d'atenció a la gent, jo crec que és bo que l'Ajuntament, que té unes possibilitats econòmiques de fer-ho, pues, surti a solucionar i a col·laborar amb la Generalitat. Aquests convenis són la prova evident que hi ha una aposta clara i prioritària per la sanitat del país i per la sanitat pública. Quan estigui en funcionament, el centre millorarà l'atenció sanitària que presta als 300.000 ciutadans de Ciutat Vella i Sant Martí.